Hola, jo sóc la Martí. Si em coneixeu sabreu que a xarxes em dic Galeta. Si no em coneixeu, us animé a seguir-me. I creo contingut des de fa gairebé 2 anys, arran del confinament. Sempre havia estat en Instagram i en Twitter, però és cert que tenia moltes ganes de crear contingut en format vídeo. Llavors vaig començar a TikTok des de fa 2 anys i ara estic també en YouTube. Llavors estic per totes les xarxes socials. El contingut que creo jo crec que és bàsicament per evadir-se un poc de la realitat, però alhora mostrar-la i contar un poc la meva vida. També intento conscienciar a nivell polític, a nivell sobretot lingüístic. Jo creo contingut de la meva llengua perquè crec que no tindria cap sentit fer vida en una llengua i a l'hora de manifestar-te per xarxes canviar-la. Llavors crec que és important manifestar que la nostra llengua es pot arribar a tots els àmbits, que podem divertir-nos, que podem fer safrets, que podem crear contingut de la nostra llengua i fer-la vàlida i donar-li la vida lingüística que es mereix.